Doncs avui el Joan... Joan? Per què dic Joan? Marc? No sé. Joan. És igual. Ens posa a prova. Vinga. Com? Qui talla jo les truites? Tu les talles perquè és que no vols tastar, llavors necessitem 4 Tenim voluntaris. a la Clara, bon dia, Carme, Jordi, bon dia, i el Joaquim, els voluntaris. Farem una mena d'experiment Avui esmorzarem, científic. Correcte. també tu. Jo he fet 4 truites. La gràcia és que cadascú tasti un trosset de cada truita i en funció de si us ha agradat molt, poc o gens, li fiqueu una cartolina verda, groga o vermella. Quan les hagueu tastat totes, us ensenyaré de què són aquestes truites. Pot ser que siguin totes de patata i ceba, Carme, ja o sé pot que ser que el Jo ja siguin... tinc una pregunta. O pot ser que siguin d'altres coses. Ja tinc una pregunta. Volem com La es verda és la ballar, millor, Hem de tenir quatre la verda és la trossos, millor. Bueno, Exacte. si no s'ocuparan massa, si trossets, un trosset. Petit. Anem tallant. Vinga, a veure. A mi un quadret, més petit el meu. Ja has vist que aquí som molt col·laboratius, Jo vull Joaquim? d'aquesta. Tu si has de menjar totes, Carme, què vol dir que vols d'aquest? Hi ha molta Va, truita, farem vull dir així, que més petitet, més petit. Petit. Sí, són fredes, però Passeu-me els paperets. Però aquí teniu papers, us dono Però papers. no, ja comenceu a menjar i Això tot. vol dir sí, que que no hem de si li menjar agrada- ja. si t'agrada molt, li fiques el Vinga. color verd. color verd és el millor, passa'm un color verd. És com un semàfor. Comencem per No comencis posant verds a tot arreu perquè després A diràs veure, un aquesta moment, m'agrada més. el Marc. Que no ens la podem important. menjar ja. Això és perquè ens vols treure no? La mala percepció. La mala percepció que tenim sobre algunes Però, herbes. bueno, no sabem de què estan fetes, però També jo podria diria ser. que són A herbes. veure, Tenim un tovalló de paper o no? Sí, tenim un tovalló de paper. Ja se'ns ha posat fina. Ara ho buscarem, Carme, tranquil·la. Però doneu-me els colorets, que si no se m'oblidarà si m'agrada o no m'agrada. A veure, va, Va, Verd. som-hi. verd. Aviam-ho. Però totes són del mateix o no? Això, quan fem... No. No, cadascuna és diferent. Quan fem estudis a la universitat, El groc. el que fem és això. Aviam. Fem tastar a la gent les truites sense saber de què Quina? són. Aquesta. Sí, No s'hi val coincideixo influir, amb el no s'hi crític, val. De moment... amb l'expert. Va. Aquí teniu papers. Jo no, jo Però jo agafo necessitava del un mig, que tovalló. sempre és més tendre. Aviam. Que sí? Cadascú ha de ficar 4 paperets, una a cada truita, eh? Jo ja m'ho sé, però vols dir-me... m'atreveixo inclús. No, Després, Prova aquesta. l'ingredient. no diguis de què és. Tu no pots influir, escolta-me. Vosaltres Digue'm, després tasteu? d'aquesta papereta, el groc és de, va, de més Sembla a que no menys... haguem esmorzat mai a la és vida. com el semàfor, Carme, com el semàfor. Esclar, Què, Joaquim? esclar. Com ho veus? No? Què dius, Carme? És com el Aquesta t'ha semàfor. agradat molt. Vale. Ah, jo ja ho tinc, mira. Dame, Quins colors vols, Carme? groc i vermell. O no? Groc, Mira, vermell, espera't, verd. em falta una. Ja És molt està. crítica. Jo La tinc Carme molt igual que clara. tot vermell, eh? No, no. Tens un mal gust, Carme, Espera, perdona que t'ho tinc digui, bon eh? Què, Joaquim? Aquí en aquesta li posem un groc. Aquesta no t'ha convençut gaire. El vermell, dolent. alguna? Ah, mira, un vermell No, aquí. tu, vermell o Podem tornar a provar, si voleu. Podeu tornar a provar, podeu menjar. És una cata, això. Jo ja Això, tinc clar. a la jornada gastronòmica de les plantes estic. oblidades, ho fem amb 200 persones. Jo ja I estic. què? I 10 Quantes truites. truites feu? Doncs l'any passat vam deixar tastar 10 truites diferents, ho han fet amb truites, ho han fet amb batuts, després ho farem amb flors, amb salses, amb pans, Va. i llavors després això ho analitzem a nivell científic per saber una miqueta, doncs... En aquella, a la segona, li falta un, Li falta un no? paper. Jo els he Quatre. posat al davant, perquè la gent ho vegi. No, però... Tenim... va. Posem-los al davant. I aquí li falta un paper. Era el verd que heu El tret verd. aquí? Antoni, Va. tenim llardons aquí baix. I he posat un verd aquí. Ei, La Carme, no? No, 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 però no. sobre. Aquest verd és meu. Així. Però si no té gust de res, això. No s'hi val. Vale, mira, Això no té gust de res. A veure, tenim la primera truita, hi ha 3 papers grocs, o sigui que mig i un de verd. Ahà. A la Que l'ha posat la segona, Carme. unanimitat, eh? No, jo Tots, verd no he Pel que posat. sembla és la truita que Jo he més ha posat agradat. groc, jo he posat Aquesta verd és la aquí. més fluixeta, Marc. fluixeta? Va fer les truites ahir a la nit, no sé si té res a veure, perquè No. igual va ser Encara l'última. ens intoxica. O la primera, no sé, a va ser la vegades, segona, si és la aquesta. primera o l'última surt millor o pitjor, això és pràctica. I aquesta, 3 i 1, o sigui, per unanimitat guanyaria la segona. Millor no diem de què és fins que tornem, no? Ah, Després- Aneu, voleu aigua, voleu Vale, un paper, vinga, va, paper. fem així com una... Vale. I després a la tornada desvetllarem de què és cada I ens truita. preguntarem qui ha fet la truita, si l'ha fet ell o la seva dona. Ui, L'he fet jo, l'he fet jo. Això ja està aclarit, doncs. ja comencem. això. No, avui a la tertúlia Noves parlem de paternitats. noves paternitats, no maternitats, Paternitats. Doncs va, ara tornem amb tertúlia i a veure les truites. A veure què són. Vinga. Molt bé.
Clar, jo dic, va, fem una mica sorpresa, a veure cadascuna. Ja m'ha col·locat aquí, diu, no, és que així anirem més ràpid. Va, Marc, si podem explicar més. Va. La idea, avui estic molt content perquè per primera vegada hem pogut tastar tot el producte fet amb aquestes herbotes, no? Sense que ningú s'hagi queixat. Per què? Perquè primer hem vist la truita, hosti, quina bona pinta fa, i després hem vist de què és. Com és lògic, la que més bona puntuació ha obtingut és l'espinacs. No necessàriament perquè sigui la més bona, sinó perquè és el gust que estem més acostumats. És un gust comú. La fisiologia del gust requereix acostumar. Jo com he provat cervesa per primer cop dic, hòstia, que collons dolent és això. ho heu endevinat que aquesta era la d'espinacs? Jo no. Sí? Bueno, Jo no ho he El endivinat. Joaquim, sí, i el Jordi D'espinacs? també. jo crec que està més ben I feta. d'espinacs bons, perquè fan un goig espectacular. Els Això no és el que espinacs comprem a la bosseta, clar, Això és és que una... la Carme està acostumada a veure-ho a la bossa. És que jo no he vist aquests espinacs mai a la meva vida. Són vamos. collits de l'hort ecològics. Nena, et fas una amanida d'això amb una mica de formatge És i boníssim. llardons i Però està, els que te meus no mueres. són tan arrugats, els meus espinacs. Perquè els I teus són- porten són una amb mena de unes- productes químics que no els vulguis saber. Ah, bé. Vale? Amén. Després en parlem. Va, on? L'altra truita, la que menys ha agradat i que l'havia fet expressament perquè fos així, és la de lletsons. El lletsó, consumit amb amanida, és molt suau, és molt tendre, però quan el caus té un punt que Què, m'argenteja una ara hem de miqueta. menjar això? Però lletsó, No vol dir que sigui dolent, però simplement és un gust que hem d'estar més acostumats. La d'allà a la punta és la truita de colitxos, molt i molt típica, tant a Catalunya com a tota la península ibèrica. Això és molt típic per fer És amb truita. molt típic. Tu Això parles has no fet sé, mai? mai fulles d'olivera, Però això no és aquelles plantes que quan anem pel sur estan a totes les cases? No, això neix als camps de conreu, com una mala herba als camps de conreu. Ara estan més amenaçades per culpa dels herbicides, Ja. però això fet amb truita és deliciós, és molt semblant a l'espinac en qüestió de gust. I l'altre dia ens vas menjar una amanida d'això. Ens vas O menjar. no? Ens vaig vas fer menjar, us vaig portar, Veus com molt ho bé, recordo Carme. jo? Molt bé. Soc una No, és alumna una avantatjada. això. És una bona alumna. Té prova. Aquestes tres, els colitxos, els espinacs els lletsons, els espinacs i els colitxos, els podem menjar crus en amanida. La darrera, que són les borratxes, que ha tingut una puntuació molt bona, pràcticament igual de bona que l'espinac. Hem fet la truita Jo li dic borraina. borraina, borratxa, borraja en castellà. que és Això molt- no es menja cru. Això no es Això menja és cru. respòs, això és respòs. Sí. La part més bona és el pecíol de la fulla, vale? Això es fa sofregit a la paella, com si fessis uns espinacs, com si fessis uns colitxos, i després fas la truita. Per què no ens ho podem menjar cru? Perquè cru té alcaloides hepatotòxics, com que altres productes que ens mengem, com les mongetes, també no els podem menjar crus, que quan es couen es desnaturalitzen i ens els podem menjar perfectament, no? Per tant, si haguéssim de dir a algun pagès, escolta, fica't a comercialitzar aquestes plantes, que això ven, això agrada. Home, els lletsons d'entrada amb truita podríem dir que no han agradat gaire, però els espinacs evidentment sí, les borratxes també, i els colitxos, per ser que és un producte nou, Déu-n'hi-do. Això a Igualada ho hem fet amb més de 80 productes diferents i ens ha sortit, analitzant Tots verds. científicament el resultat, tots verds, però truites, batuts, salses, etc. Al voltant del 60% del que han deixat tastar la gent ha sortit que podria ser introduït amb normalitat a la dieta perquè la gent, quan ho ha tastat sense saber què era, ha donat una puntuació igual de bona que els controls. En aquest cas el control seria l'espinac, no? Que és la truita més comuna, i la resta serien els productes a avaluar, no? Això ens demostra que això ens fa mala pinta, però la truita no està tan malament. Digues, Carme. Però jo puc comprar aquestes fulles verdes a la ciutat meva? O no? Esperem que algun dia algun agricultor es dediqui a poder cultivar colitxos, a poder cultivar lletsons i puguin arribar a la ciutat, perquè tal com dius tu, Carme, si no, ostres, aquí a Barcelona és complicat, no? Això és el que es dedica al col·lectiu Eixarcolant, Correcte. del que ell en forma part. Ah, valent. Què Ja et vindré sembla? doncs, a buscar aquestes fulles. Treballem Però per allà als això. camps del Baix Llobregat potser sí que pots trobar No, vés a pagesos saber. que t'ho venguin això. No, però això no saben ni què són, aquestes coses, Home, em sembla, que no ho sàpigues tu no vol dir que no ho sàpiguen ells. Sí? Ah, no sé, no ho Aquell sé. d'allà. Aquella d'on es diu petadors, potser l'havies dit com a Això, petadors. jo tampoc no Mira ho com ho hagués sap, dit Com mai. es deu dir a Osona? Coniells, colitxos, petadors, conillets... Això si parla amb algú de pagès de per allà, amb aquell pastor que deia abans, aquell segur que se'n feia truites mentre pastorava el ramat. Perquè això és molt comú, és molt comú. Moltes gràcies per la classe Que d'avui. xulo. Gràcies a vosaltres per haver Gràcies per l'esmorzar, que esmorzarem la espera, setmana que ve. No, que hem de fer la prova al Però què et revés. sembla si reivindicam una mica aquestes herbes que ens ha portat en Marc i ens quedem els colitxos i els Els lletsons? lletsons i fem alguna cosa amb la secció de després? Què et Ah, sembla? també. No, I ho però podrem espera. tastar, I tenim també. alguna sorpresa més? Per al Vinga, Marc, tastem, jo ho menjo tot.
ens has reptat aquí Sí. molt valentment Cap problema, a tastar, a cap veure problema. si endevinaven. Cap Hem estat problema. així, no m'ha provat, però nosaltres també proposem un Va. repte. Vinga, endavant, som-hi. doncs. Anem a Com que tastar la més secció de coses. després No, que no. farem anirà Mal. de botifarra Ho d'ou, provaran més al mar. som-hi. Oh. volem que tastis aquesta botifarra. Agafa't un tall. Vinga. Has de treure tu la pell. Això, si algú més vol tastar, Jo no vull n'agafem. menjar. No? Jo Jo ja ara no. botifarra no, Vinga, però doncs, fa molt bona agafeu-ne, pinta, és agafeu-ne. d'ou. És d'ou. Botifarra d'ou. Boníssima. I ens has de dir amb què està feta. Botifarra d'ou amb... Ah, jo vull tastar. Bacon. Tasta. Si ja ho ha dit el Marc. Sí, Sí, eh? Oi que és bacon, això? sí senyor, Ah, és que és un bacon. gust fumat, bo. Té aquest gust fumat, aquest bacon que és bo, i després, si et sembla, en parlarem... Com es nota que us agrada menjar, eh? No, això, Hombre. a la taula i al llit Encerteu al la- primer crit. Què, Jo les Joaquim, planes està m'agraden, bo? però la Sí? llengonissa de la botifarra també. Doncs mira, porta unes quantes avui. Molt bona. De Molt botifarres bona. d'ou. Felicitats. Doncs després felicitarem el productor, doncs. Carme i Clara, marxem. Anem per feina. Joaquim, fins la pròxima, un plaer. Marc, Vinga, Fins moltes ara. ara ens gràcies. veiem, Jordi. Gràcies. Som-hi.